Jo no crec en els projectes a llarg plaç. No? No. I potser això estaria bé fer-ho quan s'hagin jugat aquestes 3 jornades que queden. Ho dic perquè tots aquests dies ja hem començat a escoltar rumors de renovacions, de farem això, farem això altre, fitxarem aquest, fitxarem... I la Lliga encara no s'ha acabat. No, jo crec que el que surt als diaris ara potser has de dir coses, no? Has de començar a fer bullir l'olla, però... Especulacions de la premsa, no?, que se sol dir sempre. No, sí, que segurament hi ha algunes coses que seran veritat, que sí, però a vegades són especulacions. El que sí que un cop, si l'Espanyol el diumenge vinent guanya i estem salvats matemàticament, el dilluns començar a treballar. Això està claríssim. I deia abans el del projecte, perquè jo crec que si entra la pilota, tot va bé. I si no entra, dius, home, què diu aquest? Doncs dic el que dic. Tu fas un projecte, dius això, anem a fer això, muntarem això. 10 partits de Lliga. Comences a perdre, i en perds 7, se t'ha acabat el projecte. Ja el fitxatge és d'hivern, ara canviem d'entrenador, ara no sé què... Ara deixem que hem d'anar cap al Calderón per escoltar més opinions de protagonistes. Ara et preguntarem sobre això dels entrenadors, que et demanem que ens facis un petit anàlisi dels entrenadors que han passat per l'Espanyol. Però anem a escoltar les paraules de Sergio Sánchez després d'aquest partit. Cop dur, duríssim, el que ha rebut l'Espanyol, el Vicente Calderón. Som al costat de Sergio Sánchez, que ens explicarà una mica, Sergio, com s'ha pogut perdre el control d'aquesta manera. Bueno, la verdad que en la primera parte con 0-2 estábamos cómodos, el equipo ha querido conservar un poquito y ha sido nuestro error. Luego, tercer gol, creo que error mío también por no avisar a mi compañero y... S'han quedat aquí clavats, Sergio Sánchez, assumint les seves culpes en el tercer gol. I s'ha quedat aturat. Parlem dels entrenadors, perquè aquesta temporada l'Espanyol ha tingut 3 entrenadors diferents. En Pochettino tot es veu de color rosa, o tot s'ha anat veient de color rosa a mesura que anaven avançant les jornades. Va començar la Lliga amb Tintín Márquez, que va començar bé, perquè hem de recordar que dels primers 9 punts possibles en va fer 7, i després el Tourmalet va anar prou bé, però després hi va haver una davallada de joc i de resultats. Com es pot entendre això que va passar amb Tintín Márquez? És que el que vaig a dir em diran, home, és que aquest és molt simple dient les coses. No, aviam, Tintín va començar bé, tenia una bona estructura, l'equip jugava més o menys bé, però a poc va anar a menys. Es va lesionar de la Penya, es va lesionar Tamudo i dius, home, és que sempre estem igual. Però sí, estem igual. És que és així, no hi ha més. Vull dir, si no mirem les estadístiques. I no vull dir que els altres jugadors no hagin fet el que han de fer. Que sí, cada un té la seva missió i ho fa el millor possible. Però quan aquests jugadors estan al terreny de joc, sobretot Iván de la Penya, els altres pugen el seu rendiment. I les estadístiques són molt clares. Amb Iván de la Penya al camp s'han guanyat tots els partits. I Mané no va comptar tampoc amb aquests jugadors claus, esperava l'incorporació, no? També potser va acusar una mica aquesta mancança. Clar, sense de la Penya es va guanyar el dia del Santander, el dia del Racing, que estava escalfant i anava a entrar i tal, llavors va fer el gol Iván Alonso i no va entrar. Però els altres partits... I la pregunta que li fem a tothom, Dani, creus que en Mané, quan va arribar Mané, creus que en Mané es van perdre 6 jornades magnífiques? Creus que si arriba a venir Pochettino... No, si ho miro ara dic, home, es van perdre. Però jo, en el moment que van portar Mané... Et va semblar una bona opció, no? Jo dic, home, l'opció... Un entrenador amb experiència, que no ha estat amb equips grans, que ha fet bones temporades amb equips normalets, que amb situacions complicades... Dic, home, doncs pot ser un entrenador que pugui anar bé. Després es va veure... Hi va haver una reacció, primer al camp del València, que no es va guanyar per al camp del Betis i tal, però després l'equip va tornar a caure. Anem ràpidament, perquè se'ns tira el temps a sobre ja per acabar el programa, però anem a escoltar també les paraules de Jarque des del Calderón. Avui costa que els jugadors de l'Espanyol parlin, en aquest sentit hem d'agrair també a Dani Jarque que hagi sortit, perquè realment el vestidor està molt tocat. Dani, com s'ha pogut perdre el control d'aquesta manera a la segona part? Ha hagut 10 minuts bojos? Pues no lo sé, quizás el equipo hemos decidido ir a por una cosa, quizás no hemos cerrado bien los partidos, el golazo de Forlán se ha abierto, bueno, ellos se han apretado, el Calderón aprieta y la verdad que no hemos sabido pues pararlos, ¿no? Con uno menos la verdad que es difícil de explicar, pero hay que olvidarse ya, teníamos la oportunidad de estar casi salvados y
y ahora estamos ahí aún, o sea, tenemos otro partido el domingo y pensar en eso y en intentar resolverlo ya porque no podemos esperar más. Des de fora fa la sensació que quan us marca Forlán us espanteu, no? Potser perquè feia 5 partits que estàveu imbatuts i una mica la sensació és que us espanteu. Bueno, quizás, no sé si nos hemos asustado o no, pero... És com recuperar vells fantasmes, la sensació des de fora, eh? Bueno, ellos han apretado, nosotros, no, como te he dicho, no sabíamos... Doncs tampoc hem pogut acabar d'escoltar Jarque, que avui havia de ser un home feliç amb aquest gol que havia fet, però finalment no ha estat així. Ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies, Dani, per acompanyar-nos avui, malauradament, amb aquest resultat negatiu. Ens hagués agradat que avui haver disfrutat amb el 2-0 de la primera part. Se'm va indicar, això, el descans, tots ho pensàvem. Sí. Doncs els emplacem d'aquí a 7 dies, quan l'Espanyol s'hi juga també la permanència a casa, no ha de fallar a Montjuïc. Una nit més, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres allà a l'altra banda i fins la setmana que ve. Bona nit. Que vagi bé, bona nit.